Amb Ada Alcaldessa, el podcast que apropa la política a la joventut. Oui? Rafael Moró! Jo no desitge que les dones tinguin poder sobre els homes, sinó sobre elles mateixes. Mary Wollstonecraft, filòsofa i escriptora. Benvingudes i benvinguts al nostre poble, Rafael Guaraf. El meu nom és Paola i avui anem a parlar amb la seva alcaldessa, Rafaela Aliaga, a qui farem unes preguntes per conèixer com es treballa per la igualtat. Bon dia, senyora Aliaga. Primer de tot, volem donar-li les gràcies per participar en aquest programa. Anem a formular unes preguntes amb l'objectiu de parlar d'igualtat al nostre poble. Què t'agradaria més i què t'agradaria més de ser alcalde d'aquest poble, en referència a Rafael Guaraf? Bueno, primer que res, bon dia. Moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta enquesta sobre la igualtat i la violència de gènere. Respecte a la pregunta que m'has fet, el que més m'agrada de ser alcaldessa és que, primer que res, jo sóc alcaldessa d'un poble menut i sóc la seva veïna. I com a tant, jo treballo per a millorar el benestar dels meus veïns. Això és el que més m'agrada. Quan en un projecte vegem que és per a millorar la nostra qualitat de vida, jo estic molt, molt contenta i molt orgullosa. A la segona pregunta que m'has fet, el que menys m'agrada, pues, com t'he dit, és un poble menut i quan hi ha problemes de cara als meus veïns o a conseqüències de la burocràcia, que t'ho ralentitza tot i tu no pots ajudar com cal els teus veïns i veïnes, això t'afecta molt i és quan te sents un poc decepcionada. I què és ser la primera alcaldessa del teu municipi? Ui, per a mi va ser un gran orgull poder ser la primera dona alcaldessa de Rafael Guaraf. Crec que a mi s'ha encetat una nova etapa de cara a tota la joventut on podeu veure que les dones estem ahí i que siguem igual de valentes i de treballadores per a tot allò que vulguem, el que volem ser. Una dona pot ser metgessa, pot ser infermera, pot ser política, alcaldessa, ministra, presidenta. És el que jo crec que, al ser jo la primera dona alcaldessa de Rafael Guaraf, molts joves podeu ahir tindre un eixample per a fer tot allò que vulgueu. De les influències, a la població. Espero que sí. Ens pots anomenar i parar un poc d'alguna dona que hagi sigut important per a tu? Per què? Per a mi una dona que ha sigut molt important és Carmen Alboig, una política valenciana d'un poble menut, com és Castelló de Rugat. Quan jo des de jove veia aquesta dona va ser ministra de Cultura, per a mi va ser un gran referent. Consideres que les dones es troben en igualtat a tots els camps de la societat? No. Actualment i lamentablement, encara que estem al segle XXI, encara hi ha una gran bretxa, tant salarial com per a les dones. I a la política? També, encara tampoc estan igualades encara les dones com els homes en el món de la política. És un gran treball que hem de fer per a continuar en aquesta gran labor, perquè les dones siguin molt vàlides en tot allò que es proposem. I hauríem d'implicar-nos molt més i encara visquem en una societat un poc masclista. Ens podries contar un poc quines activitats es fan en matèria d'igualtat i prevenció de la violència de gènere organitzades per l'Ajuntament, la Regidora d'Igualtat o la Mancomunitat de la Ribera Alta? Pues a Rafael Guaraf estiguem fent uns quants tallers, entre ells uns dels últims que hem fet, és un taller de noves tecnologies per a reduir l'escletxa digital de les dones majors. També tinguem un servei d'assessorament a les dones, perquè tenim la tècnica d'igualtat de la Mancomunitat de la Ribera. Estiguem fent campanyes de sensibilització. Després també, les últimes que fèrem és la xerrada de la figura de la dona en l'esport, on es va parlar d'una dona molt important en el nostre poble, com era la tia Paca, en l'època dels anys 50-60, on en Rafael Guaraf moltes dones van ser campiones de balonvolea d'Espanya.
dones que avui ja tenen 80 i 82 anys. Crec que això, el nostre poble va ser molt pioner gràcies a la figura de la tia Paca, que tu l'hauràs sentit anomenar, que aquesta dona hi va implicar a totes les dones, tant en el balonvolea i balonmano. Quines activitats sobre igualtat i prevenció de violència t'agradaria que es treballaren amb la joventut en un futur? Són moltes els tallers que m'agradaria que feren respecte a la prevenció d'igualtat i violència. Entre una d'elles, el que més m'agradaria que se fera és xerrades sobre l'educació afectiva i sexual per als joves. Després també n'hi ha tallers sobre l'ús correcte de les xarxes socials per a previndre el ciberbullying i també la violència de gènere digital, que això fa molt de mal, perquè es pensem que la violència quan és personal la veus, però la que te ve des de les xarxes socials és una cosa que preocupa molt per als joves. I després també realitzar diferents activitats per a promocionar la cooperació i el bon tracte i el respecte mutu de cara als diferents sexes. Per finalitzar aquesta entrevista, té alguna reflexió a dir sobre la igualtat i la prevenció de violència de gènere? Sí. La igualtat, el que hem de tindre clar, que la igualtat és el mateix tracte de cara a les persones sense diferència de sexe, religió o gènere i raça. Per tant, és el que hem de treballar dia a dia. Totes les persones som iguals, siguem com siguem. Respecte a la violència de gènere, és una lacra que està afectant molt, a pesar d'estar en el segle XXI, on hem de lluitar i hem de lluitar tots, tant des de casa, com des del col·le, com des dels instituts i tots vosaltres els joves. Perquè amb la prevenció és la millor manera d'erradicar aquesta enorme lacra que està afectant. Cada dia sentim més en els mitjans de comunicació que gent, i sobretot gent jove com vosaltres, estigueu afectats per la violència de gènere. I això no ho podem permetre. I hem de treballar tots conjuntament per erradicar-la. Bueno, pues moltes gràcies, Rafaela. I a veure si tots aquests requisits que hem nomenat en aquesta entrevista es puguen aconseguir en algun moment. Moltes gràcies, Paola, a tu i a tot el teu equip per haver-me donat participar en aquesta meravellosa entrevista i el gran treball que esteu fent. Per acabar, volem dir a tota la gent que ens estigui escoltant que participi per construir un poble més igualitari. Nosaltres ja ho estem fent. Gràcies i adeu. Amb Ada Alcaldessa és un podcast produït per l'Agència d'Igualtat i Convivència de la Mancomunitat de la Ribera Alta i finançat amb càrrec als crèdits rebuts del Ministeri d'Igualtat, Secretaria d'Estat d'Igualtat i contra la Violència de Gènere. Pots trobar més capítols com aquest a les nostres plataformes de xarxes socials. I recorda... Unides fent comarca igualitària!